Roquetes va acabar ahir les seues festes majors amb l'entrega de premis i la traca final. En total han estat més d'un centenar d'actes que han portat a milers de roquetencs i roquetenques i visitants a gaudir dels més de 10 dies de festes. Des de l'Ajuntament han assegurat que han estat unes festes històriques i úniques per la participació massiva del públic i la gran implicació del jovent. Ahir es va donar els premis del concurs d'aparadors, que ha estat per a Natural Bel, i els guanyadors del concurs de penyes ha estat la colla Donat en Compte. Des del Patronat de Festes ja han avançat que l'Ajuntament serà el portador de la bandera de les festes majors del 2025, en motiu de la commemoració del 175è aniversari de la ciutat. Jo, com a alcalde, sí que destacaria el civisme, perquè han passat 11 dies de festa en actes massius, tant de dia com de nit, però sobretot de nit, en actes molt massius, en la participació de molt de jovent, i que no ha calgut remarcar cap fet destacable. En contra, molts de positius. Els jovents han participat, han gaudit de la festa, han fet gaudir els demés, han donat aquella llum d'alegria a les festes majors, ho han fet de manera cívica. La sinergia entre l'Ajuntament, en aquest cas de l'àrea de festes i el Patronat de Festes, ha de ser una, perquè el que pretenem és que Roquetes ha de ser un mirall de les festes majors a nivell de tot el territori. Com així s'ha demostrat la gran participació que ha hagut en tots els actes que s'han fet, perquè el que diem, si s'han fet 100 actes o més, la participació ha estat tremenda. Després, Coso Iris, menjades, ha sigut un èxit total. Les nits de ball han sigut espectaculars a nivell d'orquestes, a nivell de gent. Sí que ens ha fet falta una miqueteta més de caliu per les nits, ha refrescat i s'ha notat una miqueteta, però no ens queixem. Estem